El principi del segle XX a Europa va estar marcat per la crisi econòmica, la lluita de classes i la desafecció envers la classe política. Aquests factors van afavorir el naixement i la proliferació dels moviments feixistes al continent. A Espanya, aquest fet, sumat a les aspiracions autonomistes i a una llarga tradició colpista, va provocar que el capità general de Catalunya, Miguel Primo de Rivera, amb el suport del rei Alfons XIII i la burgesia, s'alcés en armes el 13 de setembre de 1923. Els partits polítics van ser suprimits i als municipis els alcaldes van deixar de ser escollits democràticament. Com va la dictadura, el meu pare era un pagès, com tots, però tenia molts amics per tot arreu. I amics del meu pare van dir, en Joan serà alcalde, que el meu pare és Joan Ciurans. I el meu pare va dir, no, això alcalde no puc ser. Oh, i si n'has de ser? Me cago, me foten el govern civil i per força haver de ser alcalde. Però el dia que va entrar alcalde, tots els amics del poble que havien sigut de l'Ajuntament, que eren amics seus, quan Joan veies què? Veies Joan, sí, què havia fet Joan? I al cap de 15 dies, sabeu què? Aquí ho teniu tot. I llavors va entrar un tal Tarradellas, que va ser alcalde tota la dictadura. A Catalunya, el nou règim va suposar la pèrdua de les institucions pròpies i la prohibició del català. Ja és que el temps de la dictadura no hi havia català per res, va ser quan va entrar la república. La dictadura va ser incapaç de canviar el rumb del país. Aquest fet, sumat a la crisi econòmica de l'any 1929, va ser la causa que el general Primo de Rivera perdés el suport de l'exèrcit, del rei i de la burgesia. La caiguda del dictador va ser inevitable. Va ser substituït per Dámaso Berenguer, fins que el 14 d'abril de 1931 es va proclamar la Segona República. Es programa la República, ve la cita. Noi, s'ha programat la República! Va tirar el sombrero setmanal a l'Ajuntament. Va ser una gran alegria, aquell dia vaig fer festa. Estàvem a dalt a la plaça, que era l'únic col·legi que hi havia, on van fer les votacions. Que va guanyar la República. Fotran el rei fora, el rei va marxar. L'avi de Can Quimet, l'endemà van anar al festival a Barcelona, que me'n recordo que en Papó van fer amb la camioneta que tenia, amb garbes de blat i coses, van arreglar una camioneta, la bandera de la República, cap a Barcelona. I aquesta avi era molt gran, ja. I quan va tornar, què, avi? Li van per fotre-li la punyeta. Què? Heu disfrutat o què, Barcelona? Diu, malament. Cony, per què malament? Diu, no he vist córrer la sang. Diu, collons, no fotem. Diu, sí, malament durarà poc. No hi ha hagut sang, no durarà la República. Quanta raó va tenir? La República va suposar una important recuperació de les llibertats. Es va reactivar la vida associativa i política i l'Església va perdre influència tant en l'àmbit social com en l'educació. La República provoca canvis bàsicament d'actituds, venint de la dictadura del general Primo de Rivera, iniciada l'any 23 i fins a principis de l'any 31, la proclamació de la Segona República, la instauració de l'autonomia a Catalunya, l'oficialitat del català, desemboca en un canvi de visió del món, l'educació passarà a ser un element important, els rabassaires amb importància a Montornès del Vallès són aliats polítics d'Esquerra Republicana, per tant tenen una situació política molt diferent a la que havíem pogut tenir anteriorment. És un canvi social transcendental, la dona a partir de finals de l'any 32 tindrà dret a vot. La separació de l'Església i l'Estat i arribar a les escoles laiques, que aquestes escoles es munten sobre la pedagogia de Francesc Ferrer i Guàrdia, que va estar fusilat sobre ordre d'Alfonso XIII a la Setmana Tràgica a Barcelona. Les noves polítiques progressistes van oferir a les classes més desfavorides una possibilitat real de millora i d'accés a la cultura i al coneixement, així com més protagonisme polític. A Montornès, molts veïns van abraçar la causa republicana. Una família molt pobra com la família del meu pare, que gràcies a la República pot tenir una gran cultura, això la dictadura no els hi hauria donat mai. És clar,
la seva cultura política es va anar reformint a favor de la república i contra la monarquia i contra el feixisme. Me'n recordo l'enterro del meu avi. Mira que es va demanar quan havia de morir, com que ell va morir en tots els coneixements, li va demanar al meu pare que es volia enterrar civilment. Que volia, que en el cotxe de morts hi volia una bandera catalana i una de republicana. I el meu pare doncs, li va dir que, bueno, que sí, que li faria. I així sí, li va fer. Els membres d'Esquerra Republicana, malgrat no governar l'Ajuntament de Montornès, estaven ben organitzats i participaven activament en els actes del partit. Hi havia una manifestació a Barcelona, que llavors un company estava allà. I guarníem el camió en una bandera catalana. Era rebessaires, posàvem uns bancs, i cap allà al Palau de Justícia deixàvem el camió i ens anàvem a la Generalitat. I ell, pum-pum, pujava dalt amb en companys, en Ventura Gasol, tot el tallar el diu amb la baixa, amb la bandera. El montornesenc Josep Vinyallonga, conegut com en Papó, va estar ben relacionat amb la cúpula del partit. Lluís Companys es va allotjar sovint a la seva fonda. I en Papó era unya i carne amb en Companys. Pujava cada setmana, portava una camisa blanca i un pantaló blanc i espardenyes blanques. Ja vaig anar creixent i fèiem de recaders, li portàvem de frent als Ritz, li portàvem una caixeta de patates, mongeta tendre, i trucava el primera. Sortia amb una bata en Companys, home, Pepito, què portes aquí? Pues, dic, miri, el del camp. Diu, espera't un moment. Vaig esperar un moment. Aquests 5 duros són perquè et compris un traje per la festa major de Montornès. Una de les fites més importants aconseguides durant la República va ser l'aprovació, per part de la Generalitat, de la Llei de Contractes de Conreus, la qual va ser derogada per les Corts Espanyoles després que Gil Robles accedís a la presidència el setembre de 1933. La reacció de Lluís Companys va ser proclamar la República Catalana el 6 d'octubre de 1934. A Montornès del Vallès, la secció local d'Esquerra Republicana, que tenia 2 regidors en aquell moment, decidirà seguir les consignes de Companys i constituirà un comitè revolucionari que s'apoderarà de l'Ajuntament, s'autonomenarà alcalde i equip de govern, expulsarà a l'alcalde en aquells moments ocupant el càrrec, es mantindrà a les ordres del president de la Generalitat fins que aquest es rendeixi la matinada del 6 matí del 7 d'octubre. No es produirà cap processament judicial pels membres d'Esquerra Republicana que havien ocupat l'Ajuntament durant aquests 2 dies i, per tant, serà uns fets que, a diferència d'altres llocs com Granollers, com Mataró, com Barcelona, doncs no constituiran un fet violent que pugui provocar posteriors represàlies. Per altra banda, des de Granollers, que és el cap de partit judicial i econòmicament, políticament i judicialment és el que dirigeix la vida administrativa de Montornès del Vallès, doncs el comandant militar de la plaça de Granollers, Guàrdia Civil, nomenarà un alcalde allò adit a l'alcalde que ocuparà el poder municipal durant tot l'any 35. Després de les eleccions de febrer de 1936, guanyades pel Front Popular, les polítiques progressistes, la reforma de l'exèrcit i les aspiracions d'autogovern de Catalunya no van agradar ni a la burgesia, ni als grans propietaris, ni a l'exèrcit, una part del qual es va alçar en armes al Marroc el 18 de juliol de 1936. El 19 de juliol, la sublevació es va estendre a la resta de l'Estat, però no va triomfar a tot arreu. Aquest fet va provocar que Espanya quedés dividida en 2 bàndols. El bàndol dominat pels insurrectes es va iniciar una forta repressió contra la gent d'esquerres, i al bàndol republicà, el govern no va poder controlar els grups anarquistes més violents que es van revoltar contra qui consideraven els seus enemics naturals, els propietaris i l'Església. Estàvem a la vora de la carretera, jo i el meu cosí, el van cridar, el van fer comptar pedons de gasolina i cap a l'església. Vam enterar que anaven a cremar l'església. Cony, esclar, doncs, a darrere el cotxe, pugen el cotxe, pum, pum, pel carrer Major, l'empedrat, i pujant per l'empedrat amunt, vam fer tiros a les campanes perquè sortissin cap allà.
allò ja, dir, això ja, tiros a les campanes, vam girar, vam fotre el cap avall, perquè diu, i ens vam agafar una mica de canguela. I llavors, sí, esclar, van entrar i van fotre foc, però ja van marxar. Primer van cremar l'església i una rectoria que era, ja era molt vella i la van tirar a terra. I no sé quant temps van tardar que van tirar les campanes a terra. Van venir el comitè de Granollers i van tirar les campanes a baix. N'hi havia quatre. Les van fotre totes d'alta a baix. El meu pare va dir, així ens volen guanyar una guerra, no la guanyaran pas. L'objectiu dels milicians va ser cremar tot el que tenia a veure amb el culte religiós. Les imatges de l'església i la creu del terme van ser destruïts. Alguns objectes, però, es van poder salvar. El meu pare va anar amb l'avi de Can Xacó, l'avi de Cal Didot, el padrí, i no sé si hi havia algú més. Van anar a treure els mobles de la rocteria i va poder aconseguir les campanilles que quan feien santos, la missa, les campanilles i la copa de posar l'aigua beneita. Durant els primers mesos de la revolta, molts capellans van ser assassinats. El de Montornès el van poder salvar. El capellà el van ligar en allà per matar-lo. Es deia mossèn Josep, pobret, que aquell el van agafar quan van venir a cremar l'església. Però va arribar el meu oncle, en Josep Vinyalonga Plana. I, és clar, en el veure això, com que ell estava armat, li va dir, escolteu, el capellà ja me'n cuido jo i el mato jo. Jo me l'enduc i el mato jo. Com que aquests joves sabien que el meu oncle era de les Joventuts Socialistes Unificades, es devien creure que sí, que el matarien. I el meu oncle ho va dir per poder-se l'endur. Aquest senyor era, també era del comitè, però no... li va salvar la vida, perquè si no aquells hagueren mort. Aquells no, segur que eren de fora, perquè d'aquí al poble no crec que l'haguessin fet. Se'l va endur a Terrassola. Se'n va a casa d'en Garcia, se'n deia Cala Carlota, i li diu, escolta'm, he portat el mossèn, els de la FAI el volen matar. Diu, tindries d'anar-lo a buscar, diu, i tindries de portar-lo a Barcelona. I li va donar una direcció a Barcelona. Diu, agafa el carro i vés-lo a portar. I en Garcia se'n va endur el seu fill, i sí, van anar a buscar-lo i a la mateixa nit el van portar a la direcció que el meu oncle els havia dit. Molta gent de dretes també va ser perseguida i va haver de fugir o amagar-se. Vam tenir amagats un matrimoni de Masnou, que havien sigut de la Lliga i havia sigut jutge, en fi, que el comitè de Masnou buscaven. I els del comitè li deien, el pare li deien, Jaume, que si el teniu per aquí, vigileu que vindran els del comitè de Masnou i fotran un merder que us la carregareu, eh? No, no, cony, que hem de tenir aquí, cony, que tal i qual. I els van tenir 10 o 12 dies. I llavors ja quan la cosa ja es va començar d'això, un dia a la nit van marxar pel bosc i el meu pare els va acompanyar i van marxar. Cap de dos dies, baixa un cotxe descapotat de la CNT i fai d'aquests del Masnou. Salten tres tios i una noia, i anava també. Fiquen a dintre casa, tu, i ja es foten cap dalt a veure si el troben, ja no hi era. No va passar res. Ah, imagina't. Perquè llavors, clar, aquests, els terratinents van marxar. Els argiles van marxar, bueno, aquests, Torresola també, Can Millet, i llavors també van marxar els de la Torre Conde. L'argila, l'amo, el dia que l'anaven a matar, va tenir sort que va pujar al campanar i es va amagar al campanar. Aquell dia se l'hagueren carregat, però es va escapar. Durant els primers dies de l'alçament militar, tots els ajuntaments van quedar formats per regidors afectes al Front Popular. A Montornès, durant els primers mesos de revolta, la CNT-FAI va ocupar el consistori,
fins que el 7 de novembre de 1936 es va constituir un ajuntament amb la correlació de forces polítiques que va decretar la Conselleria de Governació i de Seguretat Interior de la Generalitat. Sebastià Torrents i Moratona va ser nomenat alcalde. Jo estava en el moviment i formo l'Ajuntament els d'Esquerra del Poble, que no havia mort mai cap gallina, no va passar res. A cada municipi es va formar un comitè revolucionari antifeixista, el qual disposava d'armes i tenia el poder real. Aquí venia un forner de Masnou, abans del moviment, que passava a vendre per aquí, que li dèiem el Panadero. Ara no recordo d'on que tenia. I cada dia passava a vendre pa, però era un comunista rematat. I quan van formar el comitè, de Masnou va venir a viure aquí i es va fer l'amo del comitè, no, el president del comitè era el meu cosí. Però ell, el Panadero, va manejar tot el tinglado de durant el temps. Els de la FAI, aquests anaven a buscar diners per les cases, diguéssim, oi? Si eren 2.000 pessetes, llavors que era molt perquè era una fortuna, o a buscar-los un parell de pollastres o el que fos. Venien allà amb la pistola i cèntims, si no ens matem. Clar, l'home pues, buscava els cèntims allà podia, per poder donar-los a aquells perquè marxessin tranquils i no li tiressin cap tiro, no el matessin. En la meva àvia, la mare del meu pare, doncs tenia un galliner i, esclar, tenia gallines i quatre pel gasto i per vendre'n algun per fer cèntims. Perquè no era com ara, que es menja pollastre cada dia. I anava un del comitè i li deia, Carolina, mateu dos o tres pollastres que vindran a sopar a la colla. I l'àvia deia, mare de Déu, els havia de rostir els pollastres? La diferència de criteris entre el comitè i l'alcalde van obligar en Sebastià Torrents a prendre algunes precaucions. I llavors aquests venien a casa i deien, Sebastià, mira que... I esclar, el meu pare pues, deia, ostres, és que això no pot ser. Llavors aquests enrabiats amb el meu pare perquè ell no volia que anessin a buscar res de ningú. Deia, són gent que són treballadora, són gent que s'ho han guanyat i no els hi heu d'anar a buscar res. Ells són així i no... Són gent que s'ho han estalviat. I... Per aquestes coses era per l'única cosa que es veu que estaven de mata de goll amb ell. La meva mare tenia molta por. Perquè, és clar, ell havia de sortir... Llavors l'Ajuntament era de la plaça de l'Església, no era com ara que és aquí. I havien de passar, hi havia un camí estret, que és ara és on hi ha el Joan 23, allò era un camí fondo, i com que sempre n'hi havien que l'esperaven, es veu que la meva mare tenia por. Els primers mesos de la guerra van ser especialment violents. Els comitès més beligerants van arribar a assassinar membres de l'Església i gent de dretes. A Montornès, els vincles de veïnatge van ser prou forts i es van evitar morts. Els 5 assassinats comesos en el seu terme municipal van ser perpetrats per membres de comitès d'altres municipis. Entre les víctimes hi havia 3 religiosos de Caldes de Montbui, un funcionari de Vic i un enginyer de les Franqueses. I passava un cotxe de Granollers, que li deien el xato, i els portava a matar aquí al bosc de Campionaró. O aquell sí, ho vaig veure a la terra, però ja d'un tros lluny, ja d'altria de seguida, allò que veus una persona amb sang, hòstia, ets petit i t'afecta, eh? I a baix a Can Buscarons, per allà, aquell bosc em van matar dos. Hi havia el cementiri de al costat de l'Església, i amb un carro, un burro, el portava l'androet, el portava el mort cap allà. Que venia jo amb la meva mare, i com vam ser allà cal quadro, venia el carro de l'androet i un home, li va dir a la mare, Maria, passa de pressa que el nen no vegi aquest carro. Però el nen es va girar i va veure les cames d'un que havien mort aquí baix a Can Buscarons i el portaven cap al cementiri. L'agost de 1936 es va constituir el Consell d'Economia de Catalunya. El mes d'octubre del mateix any,
es decreta quines empreses han de ser col·lectivitzades. El meu pare era de l'Unió de Rosaires, i era més aviat de l'Esquerra Republicana, no? Però llavors, quan va venir la guerra, van fer una col·lectivitat aquí al Manso, Can Vilaró. I obligaven, com collies, a portar menjar allà. Si et deien tants quilos d'això, tants quilos d'allò, i anaves a portar-ho a Can Vilaró, als Rabassaires. Sé que quan s'acollien les patates pujaven militars i les d'això per subministrar, anava per l'exèrcit. Les collites, el blat igual, per abastir el front i les cooperatives que hi havia. Companys, en aquesta Junta del Control Sindical i Econòmic s'ha rebut una instància dels patrons i obrers que composen el ram mercantil d'aquesta vila, demanant la fusió de tots ells en una sola col·lectivitat obrera mercantil. Vam col·lectivitzar els botiguers tots en un local. Llavors volien que els que tenien vaques, que venien llet, que a casa no poguessin vendre, que la portéssim tots cap allà. I ens vam revoltar i vam dir que no. Com que la sobranta l'enviàvem a Barcelona, vam dir, si no la vam a casa, la fotem tota a Barcelona. I ens van deixar passar. O inclús volien col·lectivitzar la llet del poble. Aviat, molts aliments de primera necessitat van començar a escassejar. Aquest fet va obligar les conselleries de proveïments dels ajuntaments a portar un control exhaustiu de la producció. Ens feien entregar el menjar. I de vegades de lo que collíem no ens arribava l'any, eh? I el meu pare a la nit anava a la pila de les patates com si anés a robar les patates. La manca de menjar va ser especialment dura a les ciutats. Molta gent es desplaçava als pobles per bescanviar productes de la ciutat per aliments. D'altres, simplement els robaven. Els de Barcelona ho van passar molt malament amb la guerra, molt malament. Una germana de la meva àvia tenia una filla i vivia en el Clot, i tenien 3 o 4 criatures, i no tenien menjar. I li deia, Màlia, no ens donaries alguna cosa per aquella canalla? I la mama deia, tia, us donaré del que ens collim. Pues mira, col, patates, 4 mongetes seques, que era allò, era plata, eh?, en aquell temps. I pujava gent de Barcelona a peu, i hi havia unes baralles, esclar, els que es collien les patates, doncs anaven a vigilar la nit que no els hi prenguessin. I els de Barcelona venien i ensacaven. Passaven gana. Aquest dia que treballava a la terra tenia alguna cosa. No hi pujava gent de tot arreu, buscar lliure-hi. Els agafaven, venien a la nit, i es trobaven a l'estació i els agafaven. Les monedes de 50 cèntims i de pesseta van anar desapareixent i només van quedar bitllets en curs de valors alts. Aquest fet va obligar els ajuntaments a emetre moneda local en paper. La moneda era, només servia per aquí. L'avançament de les tropes insurrectes va provocar importants moviments de refugiats que fugien del front i dels bombardejos a les ciutats. A Montornès, la tardor de 1937, 4 fills de refugiades d'Astúries, d'entre 1 i 2 anys, van morir a causa de les dures condicions del viatge. Van ser enterrats al cementiri civil que s'havia instal·lat a la zona de Casablanca. La majoria dels més de 150 refugiats que van arribar durant la guerra van ser acollits en 3 grans espais: la Lira, Manso Calders i Can Vilaró, on només dormien. Per dinar anaven a cases particulars del poble. A casa va venir una àvia amb una nena de 6 o 7 anyets que li havien mort el fill i la jove. I la nena va quedar amb l'àvia. I la nena es deia Sole, molt, molt maca, d'uns 5 o 6 anyets tenia. El primer dia que van arribar el meu pare els va donar a menjar tots. Va parar una taula que teníem llarga i allà van menjar tots els que van venir. Perquè, esclar, no, on te'ls havies de portar el primer dia?
Contra la furiosa empenta dels feixistes al front de l'est no passaran. Per tot Catalunya sent el crit demanant 100.000 voluntaris. Els primers soldats que van anar al front van ser voluntaris, però el gran nombre de baixes que patia l'exèrcit republicà va obligar a cridar soldats de lleva. Els joves que no volien anar a la guerra es van haver d'amagar. Eren els anomenats emboscats. I ens criden l'exèrcit per llistes. I dos es van emboscar, es van amagar. I jo potser també m'he amagat, però el meu pare era molt significat. I potser s'hagués carregat. Perquè n'hi havia que es van amagar, eh? Però llavors els del comitè anaven per les cases i s'emportaven les mares. Hi va haver la de Calquadros, la mare pobreta, la van agafar i va perdre el cap, eh? La van tancar en una presó i perquè volien saber on eren. I ella deia que ella no sabia on eren, no sabia on eren els seus fills, no sabien. I la veïna de Can Ballús també. També les van tancar en una presó per fer-los cantar i elles no sabien, havien marxat però no sabien on eren. I el pare del meu cunyat deia, Màlia, jo tinc els meus fills a la guerra, jo no sé si tornaran, però estic més tranquils de tenir-los a la guerra que tenir-los amagats. Sempre ho deia, perquè sempre patiria, perquè, esclar, marejaven, els pares els marejaven. L'explotació del subsol de Catalunya s'ha intensificat en aquest any de guerra. L'aprofitament de les conques carboníferes permet d'atendre el subministrament de les diverses indústries que es nodreixen del preuat mineral. Després de l'alçament, bona part del teixit industrial de Catalunya es va reconvertir en indústria de guerra. A Montornès, la fàbrica de bicicletes Samesfort es va dedicar a la fabricació de bombes. Hi havia una fàbrica que feien talons de goma. La Samesfort era una fàbrica de bicicletes i després van fer material de guerra. Prop de les fàbriques es van construir refugis antiaeris seguint les indicacions de la Junta de Defensa Passiva de Catalunya per protegir la població civil. Pues a l'entrar al poble a l'esquerra hi havia un bosquet, que en dèiem les alzinetes, ara hi ha blocs de pisos. I a baix al torrent hi havia un refugi que tenia dues boques. Tocaven les sirenes com passaven els avions i tots a les fàbriques, tots anaven cap baix al refugi. Campos de aterrizaje improvisados cuyo emplazamiento pertenece al secreto de la táctica. La guerra s'allargava. La necessitat de donar suport aeri al front va obligar a construir aeròdroms militars per tot el territori. Montornès va ser un dels enclavaments escollits. Es van incautar les terres del Raiguer i el mes de maig de 1938 es van iniciar els treballs d'explanació de la pista i la construcció de refugis i acondicionament de la caserna. Es comunica als alcaldes que facin un ban. Els alcaldes fan un ban i el dia següent tothom, a l'hora convinguda, que és a la sortida del sol, més o menys, ha d'estar allí. I els treballs són de sol a sol. Qui es crida per aquestes feines? Doncs molt bé, tota la gent, tots els homes. Ah, i el meu pare els hi van obligant a treballar al camp de l'aviació. Van treure tots els hores que hi havia, tot el pla de camp perillada, van fer el camp d'aviació, de dalt. Estava la carretera que va a Bombadó, fins baix, torrent que baixa de Montornès cap a la Rella. Per a la construcció de refugis al camp d'aviació, van ser requerits especialistes de Montornès i Montmeló com a tècnics i paletes. Per això, aquests es van lliurar d'anar al front, ja que es considerava que eren més útils treballant a l'aeròdrom. Hi ha dos tipus de refugis, un refugi petitet, que està a tot el perímetre de la pista de vol. Són refugis doncs, d'una galeria de 5 metres i soterrat 1 metre. S'aixecava tota la terra, es feia un cub de terra, s'aixecava, i es feia unes feines d'encofrat, i un cop s'havien fet les feines d'encofrat fent la galeria, es tornava a tapar. Però quan parlem del refugi gran, en aquest cas el refugi de Can Arnau, doncs home, és una feina que porta temps, perquè és una construcció doncs, que es fa en galeria mitjançant pous, es fan una sèrie de pous,
fins a una fondària. Quan s'estan fent els pous, s'acaba cada dia interconnectant aquests pous i després s'ha de fer doncs, tot el revestiment mitjançant encavallats a dins. I, bueno, és un procés relativament complicat, i més si pensem als mitjans d'aquella època. En un primer moment, el camp d'aviació de Montornès no tenia dotació d'avions. Per això es va utilitzar com a camp de reentrenament de pilots. La República està ja en un moment en què ha format més pilots que avions té, per les limitacions doncs, del context internacional que no li permeten comprar avions tret de Rússia. Aleshores, aquests pilots que no tenen unitat de combat han d'estar en una unitat per anar-se reentrenant, i això és el quadre eventual, això és el que és Montornès. Un aeródromo pequeño, dispuesto con urgencia, porque parece que no estaba previsto el cometido que iba a tener, que era el reentrenar a unos pilotos que hacía tiempo que no volaban y tenían que entrenarse para poder entrar en combate. Y me tocó a mí apechugar con cuatro aviones con todos los días que no paraban de volar, sin conocerlos, porque no conocía el tipo de avión que era, sin darte tiempo a un reconocimiento, pero llegamos ahí a volar, y a volar, y a volar, y a volar. Una de las veces pues me tocó desarmar la caja de válvulas y sorprendentemente veías que estaba llena de agua. Con una caja que está llena de aceite o de grasa, estaba llena de agua. A medida que había alguna avería, alguna cosa que no funcionaba, entonces sí, destapabas, abrías y te encontrabas con la sorpresa de que aquello no estaba para volar, que volaba por milagro. Estos chicos, todos jovencísimos, simpáticos, lo mejor de la juventud del país, yo los veía volar y saber, estos chavales no saben lo que llevan entre manos. Quan s'aixecaven, tots estaven per sobre un moló, perquè com que hi havia el turó, els tres creus, per allà ho tenien més planer, i marxaven així per allà, i llavors feien la volta. Que un va caure aquí la vinya de Can Xec, allà on hi ha les piscines, on hi va caure un. Se hirió el piloto, però no se mató. El avión sí, el avión quedó a la entrada del campo, por la parte del fondo, entre unos matorrales que había, allí quedó el avión deshecho. No venía a aterrizar, no, falló el motor. Durant la guerra, molta població civil va morir a causa dels bombardejos. A Montornès, cada cop que se sentien avions o bombes, es vivia la por de rebre un atac. Però aquí al poble, al mig del poble, no en va caure cap. I al cap de pocs dies a Granollers hi va haver una matança. Quan venien a bombardejar i tot això, a Barcelona, la gent no les tenien totes. I em posa, com baixa una bomba i xiula d'aquella manera, que ara me'n recordo jo, cridava allà. I... bomba! Se sentien a xiular, Jo només sé que tenia molta por dels bombardejos, que veien, senties que venien els avions, i jo no dormia ni menjava de la por que tenia. I ens posava un pal a la boca, un bastó a la boca, perquè deia que si tiraven bombes, que no et rebentaven, no sé, deien alguna cosa així. Què passaven els avions? I la meva mare m'agafava i em posava sota les seves faldilles. Compte. I em deia, fill meu, aquí no et passarà res. Ens vam anar a amagar sota el pont, això ho tinc clavat, i el meu germà no hi era. I el meu germà no hi era, i a última hora un veí buscant-lo, el va trobar amb un marge d'un hort que hi havia allà, amb un bastó a la boca i arrodolit allà en el marge, i ell es va espavilar per això, no. Però no va venir amb nosaltres. I vam veure tots els avions com anaven, que els vegi. Un descuido puede ser la muerte. L'exèrcit republicà es va voler fer fort a l'Ebre, però no va poder aturar l'ofensiva insurrecta. Aviat es va iniciar la retirada cap a França i, en alguns casos, cap a casa. Vam fer la retirada de l'Ebre amb l'exèrcit desfet. I els jefes van marxar tots. I quedàvem els soldats a la mà de Déu. Lleida va quedar ocupat aquell dia ja per les nacionals. Nosaltres tirem un tros amunt, no recordo fins on. I en Bofí, que era un de Vallromanes, diu jo cap a casa.
de Terrassa hi havia dos, en Joan i l'Alzina, tenia cap a casa. Un de Granollers, jo, i un d'Arenys. Tots cap a casa, i a dir, ja sabeu on talleu. Jo havia estat a Lleida, que havia anat a buscar falses amb els camions, i sabia que hi havia un trajecte molt llarg. I a peu, mare de Déu. Diu, no, no, cap a casa, bueno, cap a casa, però de dies no podíem caminar. Ens havien detingut, érem desertors. A casa meva no hi ha res. I al 9 del vespre truco i em presento aquí. Ells encara es creien que era, no ho sé. I bueno, i què hem de fer ara? Hem buscat-se amagats. Com que s'havia escapat tot l'exèrcit per aquí i per allà, van fer una amnistia de negrin. I molts es vam tornar a incorporar, que ens vam equivocar. Quan Barcelona havia caigut, ens diuen, bueno, hem d'evacuar ara, anem a França. Passem la frontera i ens porten fins a Argelès. Van formar dues taules, una pel que volia anar amb el Cerdà Negrín i el que volia anar amb en Franco. Els d'en Franco ens posen cap a un cantó i els de Negrín cap a un altre. I vam ser tres dies. I el tercer dia ens porten formats cap a l'estació. Jo vaig anar a Pamplona, a la Mercè. El general Queipo de Llano, des de Ràdio Verdà, enviava missatges a la població dient que qui no tenia delictes de sang no seria represaliat. Molta gent no se'n va refiar i es va exiliar cap a França. Doncs jo tenia 5 mesos i mig quan a finals dels últims dies de gener del 39 els meus pares van prendre el camí de l'exili, van passar la frontera, vam arribar al camp d'Argelès, la mama i jo estàvem amb la meva àvia. Al cap de 2 dies ja van separar el meu pare i el van enviar al camp del Barcarès. L'àvia, la mama i jo ens vam quedar molt poc temps a Argelès, perquè la meva mare ja va demanar a treballar, li van donar feines a fer en el poble i llavors ja ens van posar en un tren i ens van enviar a Normandia. I el meu pare, mentrestant, ja se'l van endur per reforçar les fortificacions de la línia Maginot. El 27 de gener de 1939, les tropes franquistes van ocupar Montornès sense trobar cap tipus de resistència. Un cop arriben les tropes franquistes, el que es fa és constituir un ajuntament provisional. En primer lloc, el que s'agafa és el personal polític anterior, el de la Lliga, amb un únic partit, que és, evidentment, Falange, FET i JONS. En aquests moments ja s'han prohibit i legalitzat la resta de partits polítics i sindicats, i per tant, doncs, els pagesos de Montornès ja no poden ser membres de la Unió de Rabassaires, ja no poden ser membres d'Esquerra Republicana ni de la CNT, i només existeix, doncs, la delegació local de Falange. S'empresonaran allò a una quinzena de veïns de Montornès, però és interessant de allò subratllar aquesta continuïtat de no violència política extrema a Montornès del Vallès, perquè ens explica per què la repressió franquista, tot i que evidentment les penes de presó són unes penes injustificables i la presó evidentment no pot agradar a ningú, però no es produeix cap afusellament de cap veí de Montornès del Vallès, a diferència d'altres municipis on es produeixen unes taxes d'afusellaments importants durant els primers mesos de l'any 39. La guerra es va acabar pel gener i el meu pare el van tancar el dia 3 de maig del 39. Si a ell algú li aconsellava que quan va acabar la guerra que se n'anés, va dir que no, que ell no havia mort ni havia robat a ningú i que no tenia per què marxar. Diu, és que pensa que venen molt enrabiats i que estan agafant gent, doncs que m'agafin. Diu, si m'agafen, que m'agafin, però jo no me'n vaig. No, no tenen per què agafar-me, no he fet res. Quan el varen venir-lo a buscar el meu pare per tancar-lo a la presó, plovia. I sentim l'àvia que plora. Clar, mi germà i jo vam sortir. Cal sentir els plors de l'àvia. Va dir, què passa? Llavors va dir allà i diu, mira, fills meus, s'han emportat el pare. Els van avisar que es presentessin a l'Ajuntament, que era, ja dic, era allà dalt la plaça. I quan van arribar allà els hi van dir, doncs, que quedaven detinguts. I se'ls van portar a Granollers.
A Granollers hi van estar, em sembla, quasi bé un mes i mig, o dos mesos. Allà on hi ha el mercat de Sant Carles, allò havia sigut un quartel militar, allà ens van fer servir de presó. I van estar allà muntegats, eh? El meu pare explicava que els van tenir aquí Granollers, els van anar fent declarar. I diu, i davant meu va declarar un mestre d'escola, un home gran, ja d'uns 60 anys. I havien res, quatre merdosos falangistes joves. Diu, vostè que... quina feina tenia, no? I jo diu, maestro d'escuela. Diu, salta un... Diu, así que usted, excitador de masses, eh? I era un sant home. Diu, aquell home va quedar pobret. La majoria de persones considerades no afectes al règim franquista eren denunciades i jutjades sense possibilitat de defensar-se. Jo al meu pare només li dic això, que va ser un home bo, que no va ser dolent, i em sembla que no es mereixia, doncs, el que li van fer. Els hi van fer un judici, que era un judici que... tot ho deien ells, no, ells no podien parlar, perquè li deien que era rojo, i el meu pare deia que aquell de rojo no era, que ell era republicà. Les coses van venir així, i com que hi van haver aquests odis, aquestes coses, pues, algú hi havia d'haver que deia alguna cosa. En canvi, la senyora de Gaconda, aquella senyora també la van anar a buscar per va, denúncies, i aquella senyora els va dir, no va voler saber res de res. Els hi va contestar, va dir, diu, la guerra ha mort molta gent innocent. Nosaltres vam haver de marxar i hem salvat la vida a tots. Doncs ja em dono per pagada. Això és una santa. Els homes que eren a la presó, als camps de concentració o als batallons de treballadors necessitaven un aval fet per les autoritats locals per poder tornar a casa. I els que estaven allà em van dir, escriu a casa teva que et facin un aval, que te'l portin i sortiràs del camp. Durant els primers anys de postguerra, les condicions dels presos van ser molt dures. Llavors els van traslladar i els van fotre la Modelo. A la Modelo, que ara diuen que no hi caben, que estan mal, que n'hi ha 1.500, no? Quan hi havia el meu pare n'hi havien 13 o 14 mil. I de la Modelo el van portar a Teruel. Allà els feien fer, em sembla que eren unes canteres, treballaven en unes canteres. Els portaven amb camions cada dia amunt i avall, però allà van patir molt, van arribar desfets, pobres. Allà estaven en una quadra, no sé com eren, que fins i tot trepitjaven per caminar. Allà ho van passar molt malament. Ell va arribar a destrossar com va arribar. Un home de 47 anys com va arribar, em sembla que en tenia 47 o 48, i que es diu que era un home de 80. I en Papó, antes d'anar a la presó, era moreno. I anant a la presó es va tornar blanc, va canviar tota la pell. Va venir blanc, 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 blanc i vermell. Els presos, quan van tornar a casa, van trobar moltes dificultats per guanyar-se la vida. Van patir un nou tipus de repressió, el pacte de la fam. A Montornès, altre cop el vincle entre veïns va ser més fort que les diferències polítiques. Llavors ens vam trobar que va sortir de la presó pel març. Esclar, no hi havia collita ni hi havia res. Va anar a un forner per veure si li podia fer-li el pa, i vaig dir que no ho podia aguantar. I llavors el meu oncle va dir, vés a Vilanova, al Raval, que en dèiem, casa el Geroni, i el pare li va dir, mira, Pepito, diu, em trobo amb això. Diu, mare de Déu, vine a buscar el pa que vulguis, el que necessitis i el que d'allò. L'any següent ja n'hi va poder tornar a la meitat. I el segon any de sembrar ja li va tornar tot. I vam poder menjar pa. De pa no vam patir. Gràcies a la bona voluntat d'aquesta persona. El que el va ajudar quan va tornar de la presó, perquè va treure les terres sense plantar, les terres sense adob, va ser en xec. Que el meu pare hi va anar i li va dir, mira, hauria de menester adob, però no tinc diners per pagar-t'ho, fins que agafa tot el que vulguis. Diu, però no sé com t'ho podré pagar, diu, perquè tu no pateixis, tu agafa tot el que vulguis, planta les terres, i quan colliràs, si va bé, ja m'ho pagaràs, i si no, quan anar a l'altra collita. Vull dir que aquest home el va ajudar bé, en el meu pare també, sí. I doncs clar, llavors esclar, ens van fer deixar la terra.
rojos. Però en canvi el Riera Marçà, que era un altre terratinent que va haver de marxar, teníem una peça aquí i ell no ens la va prendre. Se li van dir, és que vostè apoya més els d'esquerres que els de les dretes. Se'ls va contestar, diu, jo apoyo el que té ganes de treballar. I llavors en Riera Marçà va venir a trobar el pare i li va dir, mira, hauries de dir al teu germà que es posi la terra en nom seu. Diu, perquè a nosaltres ens obliguen a declarar-vos el pacte de la fam. Això és el que perd, i el que perd de parar a l'esquena. Escolta, no et podies bellugar, estaves controlat, un poblet més que... No et podies moure. Home, jo i els altres, que eren fills d'esquerres, perquè els fills i les noies d'en Sergio, i el Josepet, els germans... Però perquè no tenia família? Però bé, eres els apestats, diguem. De petits, nosaltres, de jovenet, ens vam sentir molt marginats. Esclar, ens trobàvem que... Tu calla, que ton pare ha estat a la presó. Aquest temps et van marcar. Quan Espanya encara no s'havia refet de la Guerra Civil, va esclatar la Segona Guerra Mundial. Franco va col·laborar amb els nazis a causa del deute que va contraure amb Alemanya. Però és que després de la guerra estàvem amb la Guerra Mundial i llavors tot el d'aquí anava cap a Alemanya, eh? La temporada que es collien les patates als pagesos, a la que es quedaven amb el tope que es quedaven per ells, però les altres les havien de portar al sindicat. Llavors cap allà anava tot això, eh? Vull dir que llavors va passar, tanto més gana que amb la guerra, eh? Anem, quan esclata la Segona Guerra Mundial, voluntaris per a Rússia. Nosaltres érem que havíem servit a la República, ens van formar nosaltres a part, que sabien que havíem servit a la República. Allà sabien. Vosotros, són 30, no? A firmar aquella mesa d'allí. Bueno, ens van apuntar la força. I arribem a Alemanya, un poble que en deien Grafenberg. Grafenberg. Allà ens van vestir d'alemans. El Führer estava dalt que, i el bon Ribbentrop amb un tablado. Hi havia també en Muñoz Grandes, allí, eh? I ens van desfilar. Semblava l'exèrcit de Pancho Villa, un per i l'altre per allà, i el Führer vinga a riure. Tots reien per el modo que desfilaven, però van desfilar primer els alemans. Només veies un, de tan bé que desfilaven. Sí, llavors es va enviar a Rússia. En el lago Ilmen, que estava tot nevat, eh? I passaven els tanques per sobre. Eh? I estaven els barcos encarats allà amb el gel. Vaig estar de dos anys, amb un fred que pelava. Van morir molts soldats espanyols allà. Els feien dues hores de puesto. I quan arribaven allà al relleu, ja el trobaven allí, ja fet un cardró. Molts soldats republicans exiliats a França van col·laborar amb la resistència francesa per alliberar Europa del feixisme, amb l'esperança que, més tard, rebrien el suport dels governs europeus per alliberar Espanya de la dictadura franquista. A la Forêt des Couves van establir tot un maquis per poder lluitar contra el feixisme, que França va ser alliberada el maig del 45. I ja es van començar a organitzar amb comitès antifeixistes. I, esclar, l'idea d'ells era tornar a Espanya. El mes de setembre-octubre del 44, com que al sud, la zona sud francesa ja estava alliberada, sobretot l'Ariège, doncs ja hi havia hagut una quantitat de republicans espanyols que, cridats per l'Unió Nacional Espanyola, havien fet l'entrada de la Val d'Aran. Hi van haver dues entrades a la Val d'Aran. Però allò va ser un fiasco perquè va ser dramàtic. Molts van quedar presos i llavors vam saber que a cada vegada que entrava un grup a la Val d'Aran hi estaven donats des de l'exterior. En els partits polítics dits d'esquerra ja hi havien
els agents de Franco. És a dir, que la situació seguia gravíssima perquè els agents de Franco estaven a tot arreu, sobre el territori francès. Entre les dues guerres, el balanç de morts i desapareguts de veïns de Montornès va ser important. Entre el 1936 i el 1945, aquest període de la Guerra d'Espanya afegida amb la Guerra Mundial, aquí a Montornès, per entendre'ns, es van trobar a faltar 12 joves. Sigui la ideologia que sigui, sigui el front d'Aragó, del Segre o a camps d'extermini, el fet és que 12 joves de Montornès no tornen. El meu pare va desaparèixer, els avis, clar, van quedar molt atolits, perquè se'n van saber notícies, no sé, diu, fins a algú del 39. Però llavors es van acabar les notícies, es va acabar tot. Però, bueno, aquí estem, vull dir, sense saber res de res. Diu que obriran foses, i no sé, sí, però vaja. Després de 69-70 anys. Acabada la Segona Guerra Mundial, el somni de restablir la república es va esvair. Molts dels exiliats ja es van establir fora d'Espanya. D'altres van trigar molts anys a tornar. Doncs quan vam venir a Espanya per primera vegada venim a l'any 58. El que nosaltres no sabíem és que en el nostre passaport posaven els cellos d'una manera, el consulat d'Espanya a París posava els cellos d'una manera que a l'arribar aquí a la frontera ja es veia que érem republicans, refugiats polítics. Llavors ens van bloquejar 15 hores, uns insults, ens van fer sortir tot el que teníem al cotxe, rojos i separatistes, i bueno, unes tonteries que jo, evidentment, no havia sentit de la meva vida. L'arribada a Montornès va ser una cosa inolvidable perquè la gent del poble, quan van saber que els meus pares havien arribat, tots van pujar a Calaspasell i en allà es van reunir una quantitat enorme de gent. En Pepet i l'Aventureta han tornat, en Pepet i l'Aventureta han tornat. Va ser una cosa, per la gent de Montornès va ser una miqueta, veure tornar el meu pare, una miqueta com si algo estava canviant. Per als meus pares va ser un cop mortal tremendo, perquè és quan quan s'està fora, es va seguint la realitat, però es va seguint a través dels altres i no es veu. I un no es fa verdaderament l'idea. El meu pare va començar a saber que havien matat l'alcalde de Mollet, que ell el coneixia molt bé, que havien matat l'alcalde o el regidor de tal puesto, que en Sebastià Torrents, l'alcalde de Montornès, que era una bellíssima persona, no hi podia haver millor persona en aquest poble, que havia estat temps a la presó, que les seves filles les havien tretes de la feina. I és clar, per als meus pares va ser un xoc tremendo. Però per mi també, perquè és clar, jo, els meus pares em parlaven d'aquella Catalunya tan magnífica, tan culta, i bueno, vam trobar un poble molt, molt trist. Sí, és veritat que el pitjor va ser tots aquests republicans espanyols que van morir en els camps d'extermini nazis, que això va ser un ordre rebut de Franco i Serrano Sunyer, es tenen les proves, però és veritat que, a pesar del que vam passar, vam estar lluny de passar la por i la misèria que van passar la gent aquí. La gent aquí és que van passar una por, algú tremenda. A mi també el que em sabia greu és que el meu pare va viure 40 anys espantat. Tenien por d'explicar-ho. Les rancúnies entre veïns, la gana, la por, les injustícies i la pèrdua d'éssers estimats deixen records gravats en foc.
Malgrat tot això, els veïns de Montornès han procurat passar pàgina i mirar el futur amb una idea comú. No oblidar perquè res semblant es torni a repetir. Tinc molta bona relació amb tot el poble, amb tota la gent, que no tinc res a dir de ningú. Però quan recordes aquestes coses, llavors aquell temps et van marcar. Jo soc nada del 29, no havia fet els 6 anys jo, quan va esclatar la guerra. I la recordo amb terror, eh? La guerra va ser un desastre. Un desastre. I encara el meu pare deia, això que el meu pare no era republicà, que era de dretes, i deia que si no hi hagués hagut el foco dels comitès i els de la FAI, els republicans no l'hagueren perdut de la guerra. Sí, va ser... Es pot dir que la guerra d'Espanya està... ha sigut un massacre tremendo. Ja ha passat tot allò. Millor que m'hagin de tornar a veure més. Jo quan veig aquests reportatges, que això que està passant i veus els morts pel carrer i... ja ho hem viscut, això. Ho hem viscut. Era una guerra de guerres. Era una guerra de guerres. L'única cosa que hem de demanar és que no passi mai més el que va passar, això sí. Perquè va ser una guerra entre germans, odis entre veïns, odis entre gent, i no... això no hauria de ser mai més. Thank you.